I llavors mai veia la manera, no, de com entrar amb... doncs, o sigui, no veia la manera de com tenir un bestiar propi, no? Perquè com no vinc de família ramadera, doncs no sabia com fer-ho. Llavors, un dia, doncs, això, veient la TV3, a les notícies, doncs, parlava de l'escola de pastors. I llavors no m'ho vaig pensar dues vegades. I res, bàsicament, doncs, em van proposar de viure amb ells, perquè tampoc tenia opció d'habitatge aquí a l'abast, i continuar, doncs, fent unes pràctiques, doncs, allargant unes pràctiques, no? A canvi, doncs, d'un plat a taula, no? I un allotjament, doncs, seguir agafant experiència. Clar, en aquell moment també ja sabia, doncs, que probablement aquell negoci podia acabar sent meu. Llavors, era molt interessant, doncs, seguir veient el maneig que feien ells i valorant, doncs, si era realment el que volia. I sí.